Marcus Rashford penja la pilota interior de l'àrea, es passeja la rematada, gol, gol, gol! Vamos! Gol, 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 gol. Que ben penjat. Molt bé, molt bé. Del capità, marca Rafinha. Volíeu egos? Aquí està l'ego de Rafinha, l'ego del brasiler, que surt a la segona part, després d'arribar tard i diu: m'ho he de guanyar, em llenço a per la pilota, toco la centrada de Marcus Rashford, supera Julen Aguirrezabala i Rafinha, l'home dels egos, el brasiler, amb el braçal de capità, fa el segon pel Barça al minut 53. Volíeu egos? Doncs aquí teniu gols. Marca Rafinha, Barça 2, València 0.